De l'ombra a la llum és un projecte fotogràfic de la Fundació SEDVA que té per objectiu l'apoderament de les dones que han patit violència masclista. L'educador social i preparador personal Ventura Camacho i l'artista i activista Marta Fàbregas s'han fet càrrec de la direcció d'aquest projecte de transformació personal. El passat 10 de març, en el marc del Dia Internacional de les Dones i amb la col·laboració de l'Institut Català de les Dones i l'Ajuntament de Barcelona, la Fundació SEDVA va organitzar una acció reivindicativa enganxant els retrats d'aquestes dones a diferents establiments del Gòtic, com a mostra de rebuig de la violència masclista. Jo vaig demanar fotografies d'abans de l'agressió. Llavors elles em van facilitar aquestes fotografies i jo vaig fer un treball, diríem, a través del meu procés tècnic, de crear diverses peces amb aquestes fotografies d'elles. I elles paral·lelament van fer una feina de collage treballant el present i el futur. Ara, la Pigment Gallery de l'Hotel Miramar de Barcelona recollirà aquesta mostra del 19 al 30 de novembre.